Has arribat d'hora. He vist el teu cotxe aparcat a fora i he pensat, ha arribat d'hora. He trigat menys del que em pensava. Quina merda de temps. Sí, Allà on ets tu ara també fa aquesta merda de temps? vols dir allà on som ara? Vull dir, a Normandia. Ah, sí, esclar. No has canviat gens. Bé, això és perquè no m'has vist de prop. La vaig rebre just abans d'ahir. No sabia si Vaig t'arribaria a pensar en temps. trucar-te per dir-te que vindria, però... Vaja, no sóc gaire de fer servir el telèfon. No, ja me n'he adonat. Però sóc aquí. Sí? Ets aquí. Fa gaire que t'esperes. 20 minuts, mitja hora com a molt. I havies vingut mai a veure la seva tomba? Està molt ben cuidada. Faig el que És puc. un lloc tranquil. Ja ho tenen, Vull això, dir que no hi ha gaire gent. Potser aquesta setmana no s'ha mort ningú. Perdona? Que per això està tan tranquil. Esclar. I de totes maneres, no crec que hi enterrin a ningú més aquí, no? Tenint en compte la situació. No crec pas. Clar. I només hi som tu i jo en aquesta reunió. Volíem parlar amb cadascú en privat. No vols seure? De seguida, porto esqueixos al cotxe, de tulipes. M'agradaria plantar-los. Ara. O d'aquí una estona, quan no plogui tant. D'acord. Bé, doncs, ja som aquí. Sí, ja som aquí. No sé gaire què dir. Jo tampoc. Fas molt bona cara. De debò ho penses? Sí, de debò. Ets molt amable de dir-ho. Tot i que és probable que no ho diguis de debò. Que sí que ho penso. Aleshores, ets encara més amable. Tu també. El què? Tu també fas bona cara. Gràcies. Està clar que viure a França et prova. Sí, deu ser això. Seiem. D'acord. No ha canviat res, doncs. No. Si no fos per aquella enorme tanca d'allà al darrere, que ja no hi és, de fet. Era massa car fer-ne el manteniment. Com aquells russos que hi havia. Algú se n'havia de fer càrrec i era massa car. Doncs he pensat que potser hauria estat el verí. No té res a veure amb el verí. És ridícul, oi? És terrible. I no se n'han adonat fins ara? Parlen de moure 200 tombes. 200. Va sortir als diaris. Aleshores sí que és tan greu com diu la carta. Sí, suposo. No creia que n'hi hagués per tant. Vull dir, que a la carta diuen que no hi ha risc per la salut de la població. Són les aigües subterrànies. No és el que hi deia la carta? Sí. Bé, sigui el que sigui, espero que ho puguem saber aviat. Sí. No vols prendre alguna cosa? Un cafè, un te, una aigua? No, gràcies. Ostres! Què? Pots triar expresso, expresso doble, cappuccino i cafè amb llet. Sí, no tenien això abans.
no és pas dolent, Segur que vindrà algú a dir-nos alguna cosa? No en tinc ni idea. Se m'està fent difícil tot això. I abans de res hem de veure quines opcions hi ha. No, vull dir, estar asseguts aquí junts, esperant, haver de seure aquí esperant, després de no haver-nos vist durant tots aquests anys, sense tenir la més mínima idea de com estàs. I tu, sense tenir la més mínima idea de com estic. I no saber què dir. I amb la bufeta a punt de rebentar. Hauries d'anar al lavabo, doncs. Sí, perdona. Hola? Hi ha algú? Que hi ha algú? Allô? Je suis arrivé. Non, elle n'est pas ici maintenant. Dans la toilette. Oui, la toilette. Non, j'ai aucune idée. Je te rappelle plus tard, bien? Oui, plus tard. Au revoir. Moi aussi. Quin descans. Així no creus que hagi canviat? No m'ho sembla. Ni una mica. Bé, t'has fet gran. Sí, és el que té. Vull dir que t'has fet gran metafòricament. Sàvia, més sàvia. Més sàvia? Sí. Què més voldria? Estic content de veure't. Venint cap aquí, pensava... Quin aspecte deu tenir? Quin aspecte deu tenir ara? I no podia deixar de pensar en la primera vegada que ens vam veure. D'això fa 20 anys. No m'ho podia treure del cap. Espero que tu també t'alegris de veure. No em toquis! Ho sento. És que saps què em sobta més que res? Que les coses només passen quan ja no necessiten que passen, quan han deixat de ser importants. Parles de mi. En part. Per tant, no t'importa que jo sigui aquí. No és el que dic. Ho acabes de dir. Però no volia que semblés que deia això. Que ja no em necessites. No! I això és bo, no? Quan ja no necessites una cosa. Si pots viure sense això, no dependre'n. Per a bé, vull dir. Llavors estàs contenta o no que jo sigui aquí? Estic molt contenta que estiguis aquí. Que siguem aquí, junts, sants i estalvis, per dir-ho d'alguna manera. Et sents sana i estàlvia. Per dir-ho d'alguna manera, potser. De quina manera? Mira, deixa-ho córrer, Era una metàfora. On vas? Vaig a veure si trobo algú. Vull dir, ja sóc prop d'un 2:45. He sentit una porta fa un moment. On? Allà al darrere. Hola? Que hi ha algú? Senyor Halloween? Segur que et van dir aquí? És el que deia a la carta. Del Plaston 24-28. Això és aquí. «31 de desembre de 1999. Fa molt de temps, oi? Sí. 31 de desembre de 1999. Ho sé. A les 7:10. Encara recordes l'hora. La porta tancada. Vaig mirar el rellotge. Les 7:10. No puc evitar-ho. No ho oblidaré mai. Ho sento. Què vas fer aquell vespre? Vaig conduir fins a Plombier. A la casa d'estiu de la teva mare. Sí. Una mica abans de la mitjanit vaig parar en un aparcament als afores de Nancy.
Era l'únic cotxe que hi havia. I vaig mirar el cel de Nancy il·luminat i només hi havia llum. Cap so. I vaig trobar-ho tan estrany. Començar el nou mil·lenni en silenci, perquè vaig sentir bé, de fet, tota mena de sensacions. I volia trucar-te. Però després vaig pensar, ets imbècil, no pots marxar un dia com avui i trucar-la a mitjanit, com si res, o sigui que no et vaig trucar. Ho sé. I de fet és graciós. No puc evitar adonar-me, cada cop em passa més, que sovint fas coses sense voler-les fer realment. Parles d'aquella nit? No. Sí, no ho sé, en general, que és graciós, que sovint fas coses sense voler-les fer realment i no fas el que voldries fer, aquella nit també, sí. No t'has de disculpar! No ho estic fent! És només una reflexió que fas un cop ja ha passat tot. Probablement hauries anat a parar allà mateix. Anat a parar on? A la mateixa conclusió, vull dir. I a quina conclusió hem anat a parar, segons tu? Que fem el que ens estimaríem més no haver de fer i que no fem el que ens estimaríem més fer. Et fa gràcia. Sí, sentir-te dir això em sembla graciós. És graciós, oi? Si tu ho dius... Ara et poses susceptible. No. No començaràs a posar-te susceptible, No. oi? Però... Però res. Només que... No se't fa estrany veure'ns aquí després de tots aquests anys? Perquè a mi sí, se'm fa estrany. Se'm fa estrany com anar tot plegat. Es pot mirar d'aquesta manera, sí. I com ho definiries, doncs? No hi he donat gaires voltes. No hi has donat gaires voltes. No hi he donat gaires voltes, no. A més, per primer cop en 10 anys! 9 anys! Aquí! I no hi has donat gaires voltes? No. És increïble. Has donat gaires voltes a alguna cosa? Com, per exemple, a què farem si tot això és cert? I si resulta que aquestes 200 tombes s'han de moure? Què farem? Què se suposa que hem de fer? Doncs primer vull escoltar el que ens diuen, quines opcions tenim i el que costarà, esclar. El que costarà? Dona, segur que costarà alguna cosa, eh? Estem parlant de tornar a enterrar en Jacob i tu em parles del que costarà? Ho sento. No volia dir-ho així, no de la manera que tu ho has dit. Doncs com? Saps que no volia dir-ho així. És ridícul pensar que ho he dit en aquest sentit. Em moro de gana. Tinc una mica de xocolata. Era el teu vici, no? L'és encara? Provo de deixar-ho. Vols una mica? No, ja me n'he menjat 3. Saps? Que em vaig tornar addicta a les píndoles per dormir. El metge em va dir que no em faria cap mal, que era normal. Una dona en les meves circumstàncies, amb tot el que havia passat. Molt normal, aquelles píndoles. Tranquil·litza, oi? Vull dir que no se te'n pugui anar de les mans. L'addicció. No vaig tenir tanta sort. Ho sento, no ho sabia. Saps què és el pitjor d'una addicció? Que costa de deixar-la. No. Com n'és de fàcil enganxar-s'hi. Passa abans que te n'adonis. Comences amb mitja, després una altra mitja, després una sencera, però no pas cada nit, no. Només quan et cal. I realment et cal. Hi ha tantes coses que de sobte comencen a caldre, coses que venen en pots o en tires superpràctiques. I abans que te n'adonis, te les prens cada nit. Sí, va així. Durant molt de temps vaig pensar que era possible deixar les coses enrere. I després què? I després, tornar a començar, clar. Sí, plena de merda, perquè mai serà el mateix per molt que ho intentis. Una nova casa, nova feina, nous amics. Mai no és el mateix. No. És això el que vols. I tu no? Esborrar-ho tot. I començar de nou, I sí. per on començaries? Per on? Per quin dia exacte començaries? Quin moment exacte començaries a esborrar? I com sabries que el que ve després seria millor? Això és
Això és una pregunta estúpida! Perdona, ho sento. El trobo a faltar. El trobo a faltar tant com sempre. No et sembla de bojos? No, I tu? El trobes a faltar? penso en ell cada dia, si és el que vols saber. Vull saber si el trobes a faltar. No sé què se suposa que he de trobar a faltar. Vols dir que no el trobes a faltar? M'hi he resignat. El fet que ja no hi sigui... A trobar-lo a faltar. Cada dia. El patiment és una addicció, no ho creus? Haurien de fer clíniques de rehabilitació pel patiment i que fos obligatori anar-hi. És això el que penses? O potser em sembla una mica estrany. Estrany? No! No m'ho sembla estrany. És aviat cruel. No. Cruel tampoc seria la paraula. Distant. Com si no fos personal. No parlo de tu, Parlo més aviat del periodista. De la teva opinió com a periodista. També de la teva opinió com a home. De la teva opinió com a home periodista sobre la vida i el sofriment. Quina és aquesta opinió sobre home periodista, exactament? Sembla que pots controlar la teva vida i que també pots controlar els teus sentiments. I no creus tu que es pugui fins a un cert punt? No! I a més, quina importància té el que creguis o que no creguis? Que et donaran un premi, que et castigaran. O pitjor encara, faran que pensis. Què n'he d'aprendre d'això? Aquesta és una pregunta que em fa venir vomitera. Què n'he d'aprendre d'això? Doncs res! Que la vida és una merda de vegades per alguna gent, una puta merda! I per raons que resulten inexplicables. No sé si puc estar d'acord amb tu. Molt bé. Fa venir sedla, de xocolata. Una cosa, i què ho fa que no m'hagi dit res en els últims 10 anys? Ara ho vols saber, Se t'acut un moment millor? Un moment més adient, potser? No és una cosa que jo pugui... Vols dir que aquí ja ara Crec jo he que de... hi deus haver pensat. Doncs sí. Però potser podries començar explicant per què vas marxar? Saps perfectament per què vaig marxar. Ah, sí? Sí. Una mica d'explicació no em faria cap mal. I després què? Si t'ho explico, que jo sé dir que em sap greu, farà que canviï alguna cosa? De vegades és agradable saber al cap del temps que una té raó. No, dir que em sap greu no és el mateix que dir que tu tens raó. O sigui que sí que has patat bastant, oi? Doncs sí! Mira, ho sento. És que estic una mica confosa amb tot aquest merder. Per què no anem a fora, a passejar? Amb aquest temps? Abans t'agradava la pluja. Caminar sota la pluja. Abans. Doncs jo me n'hi vaig. No, Què? no res. Jo em quedaré aquí a veure si trobo algú. Torno de seguida. Sí, esclar. Sunshine so sweet that night, where there is starlight blowing in the air. Hold on, get me inside your tears. I'm gonna hold you. Just be with you. Stay with me. Darkness is nearby me. Sometimes I'm lonely, but I can see. Hold me, let me inside your dreams. Hold me, as you Saps, no hi ha cap altre cotxe fora, oi que és estrany? O aquest l'Aleu ens va tot arreu en bicicleta? Ni idea. El
coneixes, oi? Sí, el conec de vista. I no hi ha ningú qui puguem trucar. No en tinc ni idea. Què vols fer? Trucar el número que surt a la carta. Per què? Per preguntar per què no hi ha ningú. No cal. Però puc trucar igualment. Jo de tu esperaria una mica més. Portem esperant més d'una hora. I? Són quasi 3:15, la cita era a les 2. Em sembla el més normal fer-li un truc. No sabia que tinguessis tanta pressa. No és pas d'això del que es tracta. Potser hi ha hagut un malentès o potser estem al lloc equivocat. No hi ha cap altre lloc aquí a la vora. Per què no deixes que truqui? Fes. Insisteixes tant. Però ja et dic que no contestarà ningú. Contestador. Ja t'ho havia dit. Trobo que és una situació força estranya. Per què estranya? Saps què no entenc tampoc? Per què no hi han posat tanques al voltant? Suposo que no deu caldre. I per què no hi ha cap cartell d'avís? Potser encara l'han de posar. Pensar que porta 10 anys aquí. 10 anys. En aquest forat. Sí. És horrible. Horrible. Si t'hi pares a pensar, si provo d'imaginar-m'ho, llavors... No facis això. No, No ho pensis pas. no, tens No raó. així. Tens raó. Tens tota la raó. I de fet no és pas en Jacob el que hi ha aquí enterrat. Perdona? Que de fet no és pas ell el d'aquí. Que de fet no és pas ell el d'aquí? El que vull dir és que... Que de fet no és el Jacob el que s'ha enterrat aquí? No has canviat gens, saps? Ni una mica en tots aquests anys. Només intento mirar-m'ho des d'un altre punt de vista. Intentes mirar-t'ho des d'un altre punt de vista dels collons! No intentes mirar-t'ho de cap manera, sempre has fet igual! Va, ataca'm ara! Com si no hagués passat res. Què voldries, que m'hi tornés? No! Doncs molt bé. Hauria de canviar massa la imatge que tinc de tu. Sí, oi? Ha passat res mentre era fora? Moltes coses han passat mentre eres fora! Mentre era fora fa un moment, vull dir. No ha passat res fa un moment. Aleshores, per què et comportes d'una manera tan estranya, així de sobte? No em comporto d'una manera tan estranya. Si et comportes d'una manera molt diferent des que he tornat. Mira, pensant-ho millor, potser no estic tan contenta de veure't després de tot. Doncs si és així, més val que me'n vagi. Em sona això. No puc respondre això. No, sí, ja. Vols que em quedi? Només cal que diguis que vols que em quedi i ja està. Me'n vaig, doncs. Covard! Què has dit? No. No deixaré que facis el que la... No estic preparat. De debò, no penso fer-ho, de debò. Ho sento! No. Ho sento! Ho sento! Ho sento! Ho sento! Què vols? Que què vull? Sí, què vols? Carai, t'has engreixat. Aquí veig uns sacsons. No ho facis, això. Ho estàs fent prou bé. No, solter, no en saben gaire de cuidar-se. Menges massa porqueries, oi? Hauries de menjar més saludable. I clar, veurem menys. No t'ho han explicat, això? Sí, m'ho han explicat, sí. La teva mare, suposo. La meva dona. Mira, m'hagués agradat que nosaltres haguéssim pogut començar de nou. Avui. Sí, de debò ho penso en començar de nou. Quina tonteria, oi? Quan fa que us coneixeu? 2 anys i mig. I en tot aquest temps la teva mare no me n'ha dit res? No volia ferir-te. Molt amable.
Considerada. No és culpa seva. No, esclar que no. Ho diu la felicitat. La gent feliç. Tu no. Semblen tots tan iguals. Però tu què veus? Què veus quan em mires? De debò, què hi veus? Ah, te'n rius? No. Te'n rius de mi, et fa sentir millor riure. Riure de mi et fa sentir millor. Va, sisplau, No comencem amb estudis psicològics profuns. La dona riu, però en realitat vol dir no sé què fer, ajudeu-me. Vostè seriosa, però no puc. Ai. Mira, ho sento, No volia ferir-te. No em fereixes. Només Molt bé. vull saber què hi veus. Què veus quan em mires? El què hi veus? I veig... Sigues sincera, I veig un home. Un home feliç o un home desgraciat? Això no té cap sentit, prou. De debò? Què vols que et digui? El què hi veus? No puc mirar-te de seguida i dir-te que hi veig, no puc fer-ho. Quan et miro només hi veig defectes. Per tant, veus un home defectuós. No em deus que tu siguis defectuós. Ves, general, defectes en general. Veig el que no hi ha que hi hauria de ser. Veig una història, un passat fracassat. Sí, bàsicament és això, un passat fracassat, una història de fracàs. Quan em mires veus una història de fracàs. Sí, i és així, no? Tu, jo, som la història d'un fracàs, no? Mira, ho sento, però no sé veure'ls d'una altra manera. Saps que estic escrivint un llibre? No, ho sento, no t'ho havia d'haver dit, això. Un llibre. No t'ho havia d'haver dit. Escrius un llibre. Sí, Quina mena de llibre? un llibre, ves. Un llibre sobre periodisme. No, una novel·la. Novel·la. Sí, No sabia que tinguessis ambicions en aquest sentit. fa poc que m'hi he posat. Escrius ficció, doncs. Sí. La major part ho és, sí. No vols saber de què va? No ho vull saber. Doncs va sobre un home. Aquest home podia ser jo, o en part podria ser jo, i en part podria ser un altre home. El cas és que va sobre un home. No ho vull saber. I sobre un nen. T'he El dit que nen no podria vull ser saber! ell. I l'home pateix. Què vols que faci? Vols que cridi? Que xiscli? Que em tiri pel terra? Vols que et comenci a menjar? Que va? Només vull explicar la meva història, la meva història. Com se t'ha acudit? Vull dir, com se t'ha acudit escriure sobre una cosa tan Què? tan personal? Què té d'estrany? Ho sembla estrany. Tota la història de la literatura n'és plena d'històries personals. Clar, perquè formarà part de la història de la literatura, oi? Ja l'entenc, el teu cinisme. No estic sent cínica. Només és que trobo... que no sé com dir-ho. Massa privat. Ho trobo patètic. Patètic. Deus voler dir dramàtic o sentimental, potser. Vull dir patètic! Mira, ho sento, però no se m'acut un adjectiu millor per descriure-ho. Exhibir el teu dolor? No el trobes patètic? Només vull trobar-li un lloc. Trobar-li un lloc. Perquè cal trobar un lloc on posar el que ens passa a la vida, com si fos una cosa. Vull tancar el llibre i deixar-lo al prestatge. La meva vida no és un llibre que es pugui tancar. Quan em mori, potser sí, llavors potser sí. Estimes més convertir-te en el teu dolor. Sí. Prefereixo això que no pas deixar-lo a l'abast de qualsevol, només perquè resulta que hem pagat 15 euros per tenir-lo. Això sí tens sort. Mira, pensava que les coses haurien canviat, que tu hauries canviat. I tu què? He canviat molt, saps? Jo també he canviat. Ah, sí? I he assumit el que em va passar. Perdona, el que ens va passar. I no dic que ho hagi acceptat o que ho hagi entès, però he assumit que és això la meva vida. I faig coses, Tinc una feina, tinc amics, faig esport, tot molt normal. Com una vida normal, vull dir. Jo em llevo, esmorzo, vaig a casa dels veïns a fer el cafè, llegeixo els diaris, m'informo del que passa al món, sé on comença una guerra. Puc parlar de coses, a la feina, amb una festa d'aniversari.
I participo, sí, és tot el que es podria esperar de mi. I és això el que penses fer? Doncs no ho sé. En els propers 30 o 40 anys. I quin mal hi ha? Tot. Et penses que ho fas millor, tu? No estic pas dient això. I doncs? No t'entenc. I per què tens tant interès en entendre'm? Perquè ets la meva exdona. I tenim una història en comú que no desapareixerà mai, fem el que fem. I m'agradaria posar-hi el punt final. Que hi posem el punt final junts. Que hi posem el punt i final. Com t'agraden les metàfores. No, i tenen certa consistència. Punts, frases, històries, llibres... Ja ho veig, ja. Que ara ets escriptor. És que és de bojos. Jo que em pensava que això de ser escriptor és una cosa que ho porta dins tota la vida. Com una cosa inevitable. És que mai m'hauria pensat que a un se li podria despertar l'escriptor després dels 40. De fet, és tranquil·litzador. Vull dir, pensar que encara tot és possible. Que jo podria arribar a ser alguna cosa. Descobrir-me. És emocionant. Què fas? Me'n vaig. Estaria bé que per una vegada provessis de ser més original i si t'acudis de fer alguna altra cosa que no fos marxar. Ho sento, però no val la pena. No puc fer-ho més, això. M'alegra que ho hagis dit. De debò pensava que aquest cop seria diferent. Que podia ser que tu i jo que hagués canviat alguna cosa, però bé, ja veig que no ho és pas de diferent. I és per culpa meva. No estic pas dient això. Només que jo no t'entenc i tu no m'entens. I pel que sembla això és encara el més important per tot. És fer que l'altre ens entengui. Sí que si no pot ser, doncs res. El millor serà que jo marxi. Només hi ha una cosa. M'agradaria molt dir-te abans de marxar. Quina cosa? Que quan venia amb el cotxe no parava de venir-me al cap la primera vegada que et vaig veure. Fa 20 anys. Me'n vaig adonar que quan somreies se't feia un clotet aquí, a la galta. I me n'havia oblidat. Havia oblidat que el tenies. I vaig estar molt content de recuperar aquesta imatge teva. Això és el que et volia dir. Que vaig estar molt content de recuperar aquesta imatge teva. Somrient. I hurt myself today to see if I still feel a focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar sting. Try to kill it all away, but I remember everything. What have I become? My sweetest friend. Everyone I know goes away in the end.
encara ets aquí. Sí. El cotxe no engegava. Bé, de fet sí que engegava. Era jo qui no el podia engegar. Ah, Vull dir que no me'n veia capaç. He vist algú tancant les portes. la Lewins, Sí, ja has parlat. sí. I he trucat a casa per dir que encara en tenia per una estona. Molt bé. He portat una mica de vi i formatge. Els havia portat per la meva mare. En vols una mica? D'acord. És amable aquest la Lewins. Sí. Se li va morir la dona l'any passat. Què dius? No ho sabia. Càncer de mama. I m'ha dit que l'ampliaran cap a l'oest. Que buidaran algunes tombes de començament del 1900 i han tingut en renom les famílies. Diu que fins i tot va sortir als diaris. I diu que fins i tot ha estat nit sense dormir. Al principi no m'ha reconegut, però quan li he parlat d'en Jacob i li he dit que ara visc a França i no ha semblat gaire sorprès. I m'ha donat records per tu. M'ho ha dit 2 vegades. Dóna-li records. Dóna-li records. És bo aquest vi. M'ha dit que ens deixarà estar una estona més. Que amable. M'ha donat un número, perquè hi truquem quan marxem. Vindrà ell i tancarà. És bo. El formatge? És bo. Tens fred? Per què no anem a un altre lloc, a un lloc més càlid? M'ho dies, oi? No. Doncs si no m'ho dies, què? Vols sentir-me dir que t'estimo. Vols sentir-me dir que t'estimo i llavors diràs no ho sé. És així com sóc. Així és com ets. Però jo no vull ser així. Ja ho sé. El meu germà s'acaba de comprar una casa a Portugal. Una quinta, és així com en diuen. A 2 hores de Coimbra. I saps per què? Perquè s'ho pot permetre? Perquè li agrada tant Portugal. Està enamorat de Portugal, diu. Completament enamorat. Que ho pot sentir dins seu físicament. El meu germà adora Portugal com hi ha gent que adora el seu gos. No m'invento, que és així com ho diu, de debò. Diu, adoro Portugal com hi ha gent que adora el seu gos. No ho entenc. Jo és que això no ho entenc. Com pots adorar un tros de terra com si tingués cor, com si en necessités? És que ho trobo tant. Tu adoraves mirar la gent quan viatjaves en tren. Què dius? Oh, i tant. I llegir en veu alta les cartes al director del diari. Adorava fer això? Mirar la gent al tren i llegir les cartes del director La del secció diari. de cartes del diari, sí. Quina ridiculesa. I adoraves els molinets de paper de color i els caramels durs. De nena sí. No només de nena. I adoraves els llençols que no s'havien rentat en almenys 2 setmanes. I a la gent que li queia llàgrimes quan parlava. I adoraves les peònies i les botleies i el vi a l'hora dels postres. I les tinc, esclar. Fields of Gold, quantes vegades devem haver sentit aquella cançó? De vegades sento que el meu cap és tan ple de coses. De coses tan diferents que... Que no pots oblidar. No puc oblidar. Recordo perfectament el trajecte cap a l'hospital. Tot el trajecte. Quan vam aparcar i quan vam caminar cap a l'entrada. Vam creuar les portes automàtiques cap al vestíbul d'entrada que semblava un centre comercial. Amb una botiga de regals i una floristeria.
I un restaurant nou amb taules de fusta i cadires i amb testos de color blau brillant. I ens anàvem dient que al cap d'una setmana seríem allà, amb ell, menjant pastís o gelat. I el garranyic que feien les sabates quan caminàvem pels passadissos. I aquells ascensors enormes. Ja no puc més. Ja ho sé. A cada pas que faig, ell és allà dins del meu cap. Quan omplo la tetera, quan obro la nevera i la tanco, quan unto el pa amb mantega, quan tallo el formatge, quan poso la llet, és que és a tot arreu. De vegades veig a un home. Un home normal i corrent que porta un nen a darrere la bicicleta. I l'home assenyala. Mira un gat, mira un gos, mira un colom. I el nen somriu. O un home que ensenya a nedar un nen a un llac i el nen té por i plora. I l'home crida i pica amb les mans a la superfície de l'aigua. Va, que tu pots, vinga, que tu pots. I jo em pregunto, sóc jo aquell home? És ell, aquest nen. Però quina mena d'imatge som? Ja no puc més. Ja ho sé. I si sempre serà així, quin sentit té continuar? Te'n recordes quan et preguntava pots creure realment que aquestes coses passen per algun motiu? I tu em miraves com si fos boig. Aquestes coses no tenen cap motiu. Aquestes coses no tenen cap motiu ni cap sentit. Aquestes coses passen simplement aleatòriament. Aquest era el teu pensament. Però aquest pensament només feia que enfonsar-me en un remolí profund, cada cop més profund, fins que ja no podia respirar. Ho sento. Ser així. No vull que ho diguis, això. Però és com és, oi? De vegades veig gent que ha passat per coses molt pitjors i que se'n surten. Els sento dir que són feliços. Els veig feliços. I aleshores em pregunto, quin problema tens? Què és el que faig malament? I només pensar això em sento. I és així sempre, cada vegada, ho entens? Per què vas marxar? Per què aquella nit? No podia. Comptar minuts fins a mitjanit. O alçar la copa i brindar. O demanar un desig, un any nou. No podia fer-ho. Mirar-te. Abraçar-nos. Recordo el clic suau que va fer la porta quan vas tancar-la. Com si res. Com si anessis a la feina o marxessis a comprar el que sigui. Com si haguessis de tornar. I aleshores vaig sentir el motor del cotxe i vaig comptar 30 segons per sortir del garatge. 30 segons per canviar d'idea. Anava comptant 15 segons. Fins que vaig deixar de sentir el motor del cotxe que va quedar difuminat pel soroll del carrer, els veïns, els petards, el soroll del batec del meu cor. I vaig mirar el rellotge, les 7:10. Exacte. És exactament el que has dit abans. Jo no vaig fer res. No vaig provar d'aturar-te, et vaig deixar marxar la nit de cap d'any amb una maleta a cada mà. No saps fins a quin punt em va costar marxar. A cada cantonada pensava, torna. A cada semàfor pensava, torna, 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 però no podia. Vaig estar tot el vespre dreta davant la finestra. A les fosques. I no parava de pensar en els últims moments amb en Jacob,
a l'hospital. Tu a un cantó del llit i jo a l'altre. I algú que va entrar i va dir: ara el desconnectarem. Quant de temps? Quant de temps tenim? Un parell de minuts, un quart d'hora? Com a molt. Aleshores vaig pensar per mi mateixa: ara no és moment de plorar. I el vaig agafar ben fort. Per primer cop en setmanes el vaig agafar ben fort, sense cap tub que sortís del seu cos, sense el so de succió del respirador, el pim del monitor cardíac. Només ell i jo, dos cossos, l'un contra l'altre. Podia sentir el seu pit com pujava i baixava. Les seves mans eren meves. La sang calenta. El batec de la sang. El món es va quedar aturat. En certa manera va ser un moment sencer. Completament sencer. Jo i ell. Nou minuts. Al final van ser 9 minuts. Jo també em vaig sentir alleujat que s'acabés. Que s'acabés per ell. Sembla de bojos pensar que comences a desitjar la mort d'algú. Que et rendeixes. Que el deixes marxar, anar-se només. Però està bé. Ens en sortirem. Ens en sortirem sense ell, però com es pot estar tan equivocat? Sí, com podem estar tan equivocats? No et sembla curiós que estem avui aquí parlant d'això per primera vegada? És com si tot s'hagués quedat tancat dins del meu cap. Això em feia tanta ràbia. No sé. Tantes vegades vaig tenir ganes de pagar-te només perquè sentissis alguna cosa. Jo, el teu marit, el pare del teu Ho fill. sé, ho sé, ho sé. Em feia pànic. Pensar que arribaria un dia que ho fes. Pagar-te. És per això que vas marxar. En part, sí. Per què no anem a un altre lloc? I després? Seguim parlant l'un amb l'altre en un altre lloc. D'on ve de gust estar envoltada de gent? Podríem anar a casa teva, si vols. A casa meva. Per què no, si t'ho estimes més? No. A casa meva no. Doncs què vols? Vull quedar-me aquí, així, ara. I després... Vull que em diguis que tot anirà bé. Que al final tot anirà bé. Tot anirà bé. De debò? Sí. De debò. Quan? Algun dia, en algun moment concret. Algun dia? Quan estigui a punt de morir-me! Quan estiguis a punt de morir-te, sí, aquest seria el millor moment. Com se't va acudir això de la carta? El què? Aquesta carta, com se't va acudir d'escriure-la? Vaig llegir els diaris que parlaven d'unes tombes antigues que volien veure i va haver un enrenou sobre el tema. I això del verí? Això va passar a l'antiga fàbrica de gas. Totes dues notícies eren a la mateixa pàgina, el de les tombes i això del terra tòxic. Ja ho sé, Deus pensar que estic sonada. No, no m'ho sembla. Igualment, ho estic. Per què no vas a veure algú que t'ajudi? Sé que mai ho vas voler, però... Et penses que no ho he fet? He anat a veure una pila de gent aquests anys. Que si psicòlegs, consellers, psicoterapeutes. I l'únic que em van saber dir és sí, és massa. És difícil. És complicat. Mai serà el mateix. Doncs què t'esperaves? Jo el que vull és tornar a ser feliç, que és demanar massa. Doncs clar que no. Vull que algú em salvi. No funciona d'aquesta manera. Ah, no. No. Clar. Vols saber què em va salvar? Sí, esclar.
vaig començar a cantar. Sabia que te'n riuries. No, perdona, no era la meva intenció. Però què et passa? T'has apuntat al cor d'una església o...? És un cor masculí, no te'n fotis. No, que em sembla genial que hagis començat a cantar. M'agrada pensar en tu cantant en un cor d'homes. Un cor d'homes francès. Mira, vaig arribar molt d'hora un dia, d'acord? Assagem en una escola, al gimnàs, i mentre era allà de peu, esperant a que arribessin els altres, de sobte, vaig sentir que algú cantava al gimnàs amb una veu molt profunda que reverberava les parets. I cantava alguna cosa en anglès, que és estrany perquè nosaltres cantem en francès. Era It Must Be So, de Bernstein. La coneixes? No. Jo tampoc la coneixia, però era tan bonica. Era tan increïblement bonica, aquella veu tan profunda, que vaig sentir com si cada nota vibrés per tot el meu cos, com si fos jo qui la cantés. Vaig sentir-me com et sents quan ets tu mateix qui cantes. Per un moment vaig pensar, què passaria si tot fos exactament com és ara? Què passa si és així com ha de ser? I aquell pensament va fer que tot es relaxés. Saps què et vull dir? No. Què passaria si les nostres vides no anessin més enllà d'avui, d'aquest moment? Que no hi hagués res de millor, res de més bonic, res de més meravellós que això fos tot. Terrible. Sí, Sí? de debò. Que això fos tot? Sí? Que no hagués de passar res millor que això, dius? Res de millor, res de més bonic. Terrible. Però seria lleujador, no creus? No necessitar res més, no esperar res més. Això és ridícul. Per què? Ser feliç perquè no hi ha res més. Perquè no has d'esperar res més. Però és tranquil·litzador, oi? Però no gaire esperançador. I què prefereixes, esperança o pau? Això simplificarà un excés. I tu preferiries que fos complicat. O sigui, que t'estaves en aquell pati d'escola Sí. i vas sentir un home que cantava. Sí. I aleshores vas pensar què passaria si tot es quedés com és ara. Sí. I llavors? Doncs llavors em vaig sentir en pau, realment en pau, i va estar bé. Mira, costa molt d'explicar. Potser hauries de cantar la cançó. No té res a veure amb la cançó. És més l'efecte que la cançó em va produir, el que va passar dins meu. Ara sí que ho entenc després de tot. El que vull dir és que per un instant vaig veure les coses de manera diferent. Vaig experimentar les coses de manera diferent. Jo no hi crec en això. No té res a veure amb creure. Però llavors amb què? Va passar. Així com si res. Sí. Perquè no me cantava i vas dir sol. Ha de ser així. Ha de ser així. Sí. Les odio, aquestes històries. Però quines històries! Aquest tipus d'històries. Les històries que es passen a alguna gent i que no tenen cap tipus de lògica. Que no pots reproduir-les tu mateixa. Fa que tot sigui Tant què? tan intangible. Com si haguessis de ser tu primer qui et veu la llum, però és que ningú no et diu com ho has de fer. Veure la llum. Ara et sembla que he vist la llum. Això sembla. Jo diria que és més com un ocell que ha descobert com volar. Em sento més. Com un ocell que no sap que pot volar i que ha de deixar el niu. Em sembla que no tens fent res. No. No em queda ni un bri de fe en que al final tot vagi bé. O en que algun dia pugui tornar a ser feliç. Feliç de debò, vull dir. Com abans. Doncs potser no hauries de voler ser-ho. Feliç? Com abans, vull dir. Potser hauries de deixar de voler que les coses fossin com eren abans. Potser has d'acceptar que és així i que està bé. I ser feliços amb la vida, suposo. Doncs sí. I és això el que et va passar amb aquell home que cantava. Et vas sentir feliç d'estar viu. Sí. Penso que sí. És bonic. Canta sovint. Totes les setmanes, dimarts al vespre. En aquest cor d'homes. Sí. I tu? Si canto? Sí? Mai. Bé, als aniversaris. Molta felicitat. Podria ser això. Li cantaves en Jacob. Quan era un nadó, sí. I a l'hospital. Li cantava a l'hospital? No te'n recordes. Just abans de morir. Jo t'abraçava i tu l'abraçaves a ell. I li vas cantar molt suau amb els llavis contra el front. No te'n recordes. De vegades m'he preguntat què li devies cantar.
N'estàs segur que li cantava? Seguríssim. Què fas? Vull marxar d'aquí. Ara? Sí, ara. Ara immediatament? Sí, ara, immediatament. És pel que acabo de dir. No! Sí, també és per tot plegat, per tot això d'avui. I després què? Només vull marxar, necessito marxar. Vols anar a algun lloc? Vull anar a casa. Vols que vingui amb tu? No! Llavors què? Només vull anar a casa sola. No podem marxar així. Ho sento. Ho sento de debò, de debò. Creu-me que ho sento de debò. No vull que marxis així. Està bé. No, no està gens bé. Per ara està bé. Per mi està bé. No puc fer-hi res. No se m'acut que puguis fer res. No puc fer res de res per tu ara, en aquest moment. Abraça'm, potser. The wall is dust now and all I love is there. So let me trust now in what my master said. There is a sweetness in every word. It must be so, it must be so. Què rius? És bonic sentir-te cantar. No canto gaire bé. No com aquell home. És preciós. M'ha semblat preciós. Gràcies. Vull anar amb tu. A casa teva, vull dir. Però jo no vull que vinguis. No podem separar-nos així. Hem d'acceptar que és, com tu has dit. Em costa molt marxar així. Però és com és, oi? Jo visc aquí, tu vius allà, t'has tornat a casar i desitjo de debò que tot et vagi bé. I tu què? Jo acabaré sent una soltera, amb arrugues a la barbeta i el nas ple de pèls. Que és broma, és broma. Potser podries vindre a veure'm a Normandia. No. Però m'agradarà tenir notícies teves de tant en tant. Sí, a mi també. Vigilaràs la jornada. Abans de res, d'anar a veure la meva mare. Molt bé. Això és tot, doncs. Sí, això és tot. És això el millor que hem sapigut fer. És el millor que hem sapigut fer. És el millor que jo podia fer. Bé, doncs ara trucaré a la Lewins. La Lewins? Li he promès que el trucaria quan marxéssim. Jo me n'hauria oblidat. Senyor Lewins? Sí, li he promès que el trucaria quan marxéssim. Sí. No, marxem ara. Ha estat molt amable de deixar-nos quedar. Moltes gràcies. Sí, de part seva, sí. Moltes gràcies, de debò. Adeu. Adeu. La Lewins t'envia records. Un altre cop? Avui ja ho he fet 3 cops. Hi ha gent que sempre és amable. Sí. Hi ha gent que sempre ho és.